Bon dia. Dediquem aquesta darrera nota de la gerenta de l'any a fer balanç del que ha estat aquest any 24. Hem tingut un any intens en què hem superat reptes importants com la Copa Amèrica o hem arrencat projectes tan importants darrerament com el Pla Clima. El Pla Clima recentment aprovat aquest mes de novembre ens posa en el centre les polítiques vinculades a la mobilitat, a la generació energètica i sobretot a l'avanç cap a una neutralitat climàtica. Aquestes polítiques públiques tindrem 4 anys per posar-les al centre de la nostra acció i ens ajudaran en aquests plans que hem anat explicant a centrar l'activitat municipal. Venim d'un any a més en què darrerament els rànquings internacionals reconeixen la nostra ciutat com un lloc al que les persones volen venir a viure, per la nostra gastronomia, per la nostra arquitectura, per la nostra capacitat d'atracció, però sobretot per la nostra gent. Per tant, aquesta ciutat en la que hi convivim també és una ciutat que té un reconeixement internacional. Una ciutat, a més, que en aquests darrers mesos ha posat en marxa o està acabant grans transformacions, la connexió del tramvia que fèiem fa uns poquets dies, la finalització de les obres de les Glòries, la nova centralitat del Port Olímpic, són nous espais de la ciutat que també fan que recuperem espais per nosaltres. A més, acabem el mes recollint de la FIL de Guadalajara, de la Fira Internacional del Llibre, el testimoni de que la nostra ciutat serà ciutat convidada l'any vinent. Per tant, també reconeixements en l'àmbit de la cultura. No vull acabar l'any sense fer un reconeixement als companys i companyes que han estat directament implicats en la fase d'emergència de la Dana. N'hem parlat, però els hem de reconèixer una feina immensa que han fet al costat dels treballadors i les treballadores municipals i dels equips d'emergència que han estat treballant a Catarroja. I a Catarroja hi continuarem treballant. En aquesta fase de reconstrucció que comença ara i que la gestionarem a través d'un conveni amb l'Ajuntament que ens permetrà que treballadors i treballadores de l'Ajuntament puguem anar a col·laborar amb els companys de Catarroja en la reconstrucció de la seva ciutat. Un any, per tant, intens a nivell de transformacions, també intens emocionalment i que voldria desitjar-vos a tots i a totes que tingueu unes molt bones festes amb la vostra família i un merescut descans. Bon Nadal!